Avui és un dia molt especial per a tots i totes nosaltres. Avui és Santa Apol·lònia, la patrona dels dentistes. És un dia que ens uneix i que serveix per recordar-nos per què exercim la nostra professió. En un dia com avui, vull felicitar-vos sincerament, col·legiades i col·legiats, que cada dia feu possible una odontologia de qualitat, rigorosa i humana. I precisament perquè sabem com és d'exigent la nostra professió, el COEC està al costat del col·legiat, acompanyant-vos, escoltant-vos i donant resposta a les necessitats reals del dia a dia. Aquest és el compromís de la nova Junta de Govern. Fer un col·legi més proper que mai. Un COEC que treballa per fomentar la participació dels col·legiats, per acompanyar els nous dentistes, per garantir una gestió econòmica, transparent, eficient i responsable. Un col·legi que impulsa la formació contínua, millora l'eficiència administrativa, reforça les relacions institucionals, aposta per conscienciar la població de la importància de la salut bucodental i vetlla per la defensa ferma de la nostra professió. I com que Santa Apol·lònia també és trobada i celebració, us convido a retrobar-nos el dia 12 de febrer al vespre. I ho celebrarem amb la conferència de l'Elsa Ponset i amb el monòleg del David Fernández i amb alguna sorpresa més. I perquè el COEC som tots, bon dia de Santa Apol·lònia!